Soc la Lara Moura, actualment estic estudiant Magisteri, primer any. També vaig estudiar a l'Escola de Batxillerat i soc de la 28a promoció. Doncs recordo molt els meus companys, professors sobretot, la meva tutora, la Maria Cucurull, també la Cafè, també van ser bons records, sobretot la Meri, que era qui ho portava, i els moments que tens a classe d'estudiar o alguna cosa que no sàpigues, doncs, que al final recordes i dius, ostres, vaig estudiar això i ara no me'n recordo. Al llarg de la vida, doncs, adonar-me compte de que realment potser estem com molt tancats aquí a Andorra, sobretot perquè el que passa fora, com que no ens interessa tant, i el que he dit d'ISA, és una assignatura que al final t'afronta el que és potser els problemes des de fora, d'altres països, o de que nosaltres joves no donem importància a el que després se'ns afronta a la vida, que és potser anar a estudiar fora, a la universitat o el que sigui, i que després t'ho trobes de cara i dius, ostres, al final havia d'haver fet cas en aquest sentit, o de que hi ha coses a la vida que no t'ensenyen o que t'estan ensenyant i que tu al final no li dones certa importància, que després dius, merda, i ara què? No sé si va ser a primer o a segon, que no vam tenir, o sigui, se'ns va anar la profe de filo i el profe i no trobàvem professors i que tota la classe doncs anàvem, però clar, ens sentàvem a les taules, no hi havia profe o venia un col·laborador i no sabia potser explicar el que havia de dir i llavors realment no fèiem res i que la nota final doncs, no ens va comptar com suspesa ni aprovada, sinó que tots vam passar i vam tenir la sort de poder passar i la filosofia és una cosa que tots anem una mica o alguns no, però clar, estàs en aquella part que dius, i ara què? Que aprofitin molt l'estudiar, perquè després et dones compte que ho vas anar a deixar passant i passant, perquè a mi potser em va passar en certes coses que dius ho deixo passar o això ja ho sé, i després et dones realment compte de que no, i que hauries d'haver donat gràcies a que et van ensenyar i de que havies d'estar estudiant i que al final són els teus pares que et paguen els estudis, tot el que comporta el que després vulguis anar a estudiar fora, ho compensa molt. Llavors, que estudien, que aprofitin, que pot ser un avorriment o que pot ser cansatiu, però que ho aprofitin, però que també s'ho passin molt bé. I a part de lo que ja he dit abans, crec que aprofitaria també el fet de posar-me realment a lo que estic fent i aprofitar amb els meus companys, passar-m'ho millor, potser socialitzar més en el que és fora dels meus amics i conèixer noves persones, sobretot.